El confinament en el qual ens trobem sotmesos ha fet que d'un dia per l'altre el nostre nivell d'activitat física s'hagi reduït d'una manera dràstica. Això és preocupant perquè la inactivitat ha estat reconeguda com un dels factors de risc a tots nivells. En els nens ha estat reconegut que es relaciona amb l'obesitat i altres malalties, i en els adults s'ha vist que augmenta el risc de patir malalties a nivell cardíac, circulatori, malalties cròniques, com pot ser l'obesitat, l'hipertensió, la diabetis, entre moltes altres. En els adults joves hi ha estudis que han demostrat que al cap de 28 dies d'inactivitat hi ha una pèrdua de la força de musculatura extensora d'un promig de 23% i una pèrdua de massa muscular de mig quilo, i això pot ser un problema de cara a un cop acabi el confinament al retorn de l'activitat esportiva. I en la gent gran s'ha vist que aquesta inactivitat muscular encara és més devastadora. Es parla d'una pèrdua de la força muscular d'un 1 o un 3% al dia. I això és preocupant de cara a la pèrdua de funcionalitat i a la discapacitat que això pot suposar. A més, aquesta afectació, la falta de mobilitat articular i el problema a nivell muscular pot produir altres trastorns a nivell musculoesquelètic, com pot ser dolors cervicals, dolors lumbars, dolors en els genolls. El confinament i tot el que comporta no només té un efecte a la nostra salut a nivell físic, sinó també emocional. I és per això que l'activitat física ens pot ajudar, perquè s'ha vist que augmenta l'estat d'ànim i disminueix el risc d'ansietat i depressió. És per tot això que els metges rehabilitadors, com a especialistes en la discapacitat i com a prescriptors d'exercici físic, insistim en la importància durant aquests dies de mantenir-nos actius i de realitzar exercici físic dintre de les nostres possibilitats.